aquest... Hola, què tal? Benvinguts, benvingudes. Un dimecres més al Mosaic de les Comarques. Com esteu? Jo estic superfeliç. Ja heu vist este spot que hem preparat perquè doncs, ha tornat a casa Alberto Carata Gamer. Bien! Tot el món demanant on està este xic. Te había sido desvanecido, me había desvanecido en el multiverso. Com estàs? En el multiverso. Mai m'haguera imaginat que anàveu a posar-me en fin, el tràiler que jo havia preparat per a la gent que solia seguir aquest programa en el seu dia. Que eren molts, que éreu molts i moltes. I mira, ja estàs així altra volta. Ja estem així. T'hem trobat a faltar un muntó, la gent s'havia quedat desemparar, les tendes de videojocs tancant perquè ja no feies promo. Des d'ací comencem la secció haciendo un llamamiento per a totes aquestes empresetes que posen money, i parlarem també de videojocs encara millor. Si et diguera que no ho ha tirat de menys, seria mentira. Ai, que bonico, que bonico. Periodista i gamer, ja Sí. torna d'ací, el tindrem de nou totes les setmanetes. Esperem que així siga, parlant d'estrenes de videojocs, de cosites random també, i d'esta cosa d'ací... Esa cosa d'ahí. Que no em deixes obrir-la, que ràbia. Jo que sóc de comprar-me figuretes i en seguida tirar la caixa, tu no. Tu encara és que no, és que de veritat des de casa, encara té així el celo. Està en exposició i hasta que no me acabe la història i tot no pense veure el llibre d'art ni res de lo que li he dit. És molt fort, això és molt fort. Alberto, com comencem? Perquè m'has preparat un muntó de cosetes per a aquesta secció. Comencem amb els anuncis del Noe3. No E3, perquè E4. El E3 és la conferència de videojocs en la que moltes companyies anuncien totes les seues novetats, però estos últims anys ha anat de capa caïda, enguany s'ha tornat a cancel·lar. Aleshores, les companyies fan les seues presentacions a part. I jo he preparat un compactat ahí, rico, que tenim amb totes les novetats, així que ahí comencem. PlayStation. Amb PlayStation, efectivament, amb la seva baza més gorda, que és el Spider-Man 2, i que de fet, ahí estem veient un joc de molta acció, molta aventura. En el joc podrem veure com poder canviar de Peter Parker a Miles Morales en instants, vull dir, notant-se la potència i aquest característic de PlayStation 5, és a dir, ja no estem lastrant-se a través d'una versió intergeneracional, sinó que ja és un exclusiu de PlayStation 5, empieza la nueva generación. Empieza, qué gráficos, madre mía. I bueno, Venom estarà present, de fet Spider-Man en el seu traje tindrà diversos poders nous que li atorga Venom. Els que hagin vist les pel·lícules entendran un poquet això. Sí, sí. M'has dit que sí que es pot canviar des de Miles a Peter. Sí. Algun personatge més? No, són els dos, I passem a Nintendo ràpidament, i és que Nintendo ha fet 2 Shadow Drops en Twitter, anuncis esporàdics. Tenim Pikmin 4, on ha anunciat que podem canviar i personalitzar el personatge i rescatarem a Olimar, el protagonista d'una entrega anterior de Pikmin. Això ha sigut l'únic que ha anunciat, i a banda d'això també ens ha anunciat una imatge d'un joc que és Everybody Wants to Switch. Què és això? El Want to Switch era un joc que va eixir amb la Nintendo Switch el primer dia i era un joc d'utilitzar els mandos i veure les seues capacitats, no? Tipo Wii Party, ¿vale? Pues ara trauen una seqüela, però no han tret tràiler ni res, és molt raro. Fotito i andando. Nintendo té el Zelda i Nintendo la mateixa li dona igual tot. Nintendo li dona igual tot. Proseguim en Xbox, si et pareix. Xbox, ahí tenim. Esta és Fable. És Fable, és un RPG de fantasia. Me gusta. És un joc, de fet, és una saga molt antiga que estan recuperant, val? Però això és in-game tot, però sí que és de veres que no teníem... no hi havia no hi ha data ni res, val? Ja veurem. Han fet així un teaser i ja està. Exacte. Recordatori de que continua en desenvolupament. A continuació tenim Hellblade, que és aquesta acció-aventura de terror psicològic, que mescla moments d'acció i tal, i frenetisme, i altres moments més pausats, com és el gameplay que ens van presentar ahir, que com veiem és de tensió. És el moment de tensió. Ja vam veure anteriorment gameplays amb més acció, este és més calmat.
és un joc que suposa que per a tots els fans de survival horrors i aquest estil... Serà un triomfo. Ja saps que a mi este tipus de jocs no m'agraden. A mi tampoc, Jo no som molt d'estos, però reconec que al qui li agrada disfrutarà moltíssim. Sí, clar, per supost. I la següent aposta de Xbox, que ara ho veurem, és el Forza Motorsport, val? De què va este videojoc? Forza és la saga de conducció per excel·lència de Microsoft. Bueno, tenim primer Flight Simulator, perdó. Ah, vale. Flight Simulator, que és una nova entrega, val? Flight Simulator era un joc que simplement era volar. Què és això? És un simulador de vol. M'encanta. I tu Este veies, m'agrada a mi. de fet, Espanya existeix en el joc i tal, però això va ser l'anterior entrega. En esta nova entrega que s'anuncia i que és en 2024, sense fetge encara, pues, podem jugar diferents professions, helicòpters de rescat, de muntanya, hidroavions, construccions aèries, avions de càrregues industrials, jets privats, air racing, un muntó de varietats de gameplay que el primer Flight Simulator simplement era volar i observar, que també es dic que era una meravella tot el paisatge, Sí, i està poder currat. sobrevolar, per exemple, ciutats com Madrid, Barcelona, Perquè pots Granada, triar-les. Sevilla, ciutats de tot el món podies veure. Que Ara guai. sí, Forza Ara Motorsport. sí, ara sí, esos cochecitos ahí. Esta Motorsport és la variant arcade de Forza, que té Horizon i Motorsport. I bé, aquesta entrega no és numèrica. Per què? Pues perquè és un joc a llarg termini. Aniran actualitzant-lo, val? Juego como servicio, algo que està molt de moda, ja sabem, com molts jocs aposten per això. I bé, ens ve ja pràcticament, és un joc que se'ns llançarà el 10 d'octubre. ¿Estos t'agraden a tu? De carrera, Bueno, el dels a veure. avions sí. I... El dels avions de antes sí que t'agrada. Sí, eixe pot Eixe estar m'agrada a mi guai. també. I la copa de la corona, la gota que colma el vaso de Xbox, van estar 50 minuts parlant de l'Starfield, ¿vale? Que és un joc de món obert en el qual pues, bueno, pots fer de tot. És de Bethesda, ¿vale? Els creadors de Skyrim, i pretenen pues, fer el que Skyrim va aconseguir fa una dècada, fer-ho ara en Starfield. Pilotar naus, combat cos a cos, disparar en primera persona, crear les teues pròpies naus, decorar-les per dins, Eso me gusta a mi. explorar multitud de planetes i, bueno, és un immens món obert amb temàtica de joc de rol, és a dir, un poc ahí RPG, també tenim un poquet de shooter i ja dic que és un joc que perfectament als Game Awards li farà una bona competència al Zelda, Tu creus? perquè, ja dic, més o menys la premissa Bueno, és la està guai. mateixa. Més o menys la premissa és la mateixa, és a dir, món enorme, fes el que vulguis, pràcticament. I bé, comencem amb els jocs de tercers. Així estem veient Yakuza, concretament la tercera entrega, que li van renombrar ara el nom, la saga ja no es diu Yakuza, es diu Like a Dragon, Sí. i este és el tràiler, bueno, o teaser de la 8ª entrega. I de què va este? Pues és que no han especificat, simplement en el tràiler hem vist a un home que està despullat en la platja i no sap per què, i això ha sigut el teaser, val? És l'únic que hem pogut esbrinar en aquesta cinemàtica, val? Això es va anunciar en el Xbox Showcase, Like a Dragon Infinite Wealth, és l'octava entrega, però és que en el... Però què li passa? Que... Ja ho descobrirem, no ho sabem. Ahí sí de Coco Loco i li ha passat alguna cosa? Això en el Xbox Showcase, però en el PlayStation Showcase també es va anunciar un joc que connecta els aconteixements Sí. entre Yakuza 6 i Yakuza 7, Like a Dragon. Val? Sí. Un joc intermig, no sé si spin-off, però que retorna a la jugabilitat clàssica de la saga, algo que molts demanaven i pues, que bueno, o tenen així en este joc. Torna als Està orígens. bé això de que, mira, un tràiler te l'han tret, veus, de The Man Who Erased His Name. Un tràiler te'l trauen en el de Xbox i l'altre en el de PlayStation. És una bona idea perquè així captes diferents públics. Jo ho he vist. Genial. Sí. Què més tenim? Pues ara venim Oscuridad. a parlar de Konami, que es veu ahí el logo, Sí. i és que Konami va anunciar també a la conferència de PlayStation un remake de Metal Gear Solid 3. Ostras, Es un juegazo clásico Juegazo. de todos los tiempos. sí. Es renombrará como a Delta, para no confundir. Es que es el 3, me tengo que jugar antes los anteriores. Bueno, i també una col·lecció, ¿vale? Del 1, el 2 i el 3, que eixirà aquest otoño, aquesta tardor, perquè el remake, no se sap, era una CGI feta a ordinador i, pues bueno,
humo, no se sabe nada, como siempre. Bueno, serà èxit en vendes. I... Esto es Sonic y Sonic retorna al 2D. ¿Podrían decir que es Sonic 5? Pues no ho sé. Pero lo que sí que sé es que M'encanta. té una pintaza increïble perquè és un joc Mogolló. que retorna al 2D clàssic. Podríem dir que és el New Super Mario Bros. De Sonic, ¿vale? Perquè el New Super Mario Bros. De Mario... Però es veu modern, o sigui, claro, el veu per d'ara. això dic, és el New Super Mario Bros. De Mario, o sea, de Sonic. de Sonic. I a més és multijugador. O sigui que increïble. Lo tiene todo. Este ya no es Sonic. No, esto es Final Fantasy XVI, que és, de fet, aquest mes, el dia 22, crec, i eixe Final Fantasy XVI, pues bueno, ens conta diferents Rebirth, coses. per què? No, aquest és un altre. Ah, és este que és un Final altre. Fantasy n'hi ha un porró. Ah, este era el 16. Este és el 16 que es va anunciar en el PlayStation Showcase de fa setmana i mitja, tràiler de lanzamiento, encara que queden 2 setmanetes, però ja no tornarem a veure res més, no? Ahir hem pogut profunditzar un poc més en el gameplay, la història, i se'ns han ensenyat moltes coses. I ara sí, ahí veiem a Cloud, és el Rebirth. Què és Rebirth? Pues és la segona part de la trilogia reimaginada de Final Fantasy VII, que ja sabem, remake, refet, però en este cas l'han partit en 3, és lo que és diners. I Final ja està. Fantasy VII és la gallinita de los huevos de oro de Square Enix, i bé, és increïble, és impressionant, de nou, Superxulo. es nota la nova generació. Jo tots estos els he posat en companyies de tercers perquè jo per a Xbox no sé si ells iran. El remake de Metal Gear Solid 3 sí, però este crec que serà exclusiu en consoles de PlayStation, però sí que irà en PC, per això l'he posat per ací. Per ahí, clar. I després, també, bueno, així ja tenim, bueno, que també se'ns ha anunciat el registre per a provar Ever Crisis, que és una altra reimaginació de Final Fantasy VII per a mòbils. O sigui, imagina't així. No paren de fer coses en Final Fantasy VII. VII és la gallinita de los huevos de oro. Després Ja. parlem de més gallinites de los huevos de oro. Vale. Però, en fi, lo següent que veurem per ací és una nova IP de Atlus, ¿vale? I que ara, si veiem el trailer i ens fixem, veurem que veu molt de Persona i Shin Megami Tensei perquè els menús són calcats i la jugabilitat és prou pareguda, vull dir, i a més que ho diu en el trailer, és una nova propietat intel·lectual, un nou joc que pinta prou interessant, mira, és que Sí. és molt pareguda, de los creadores de Persona 3, 4 i 5 i pues bueno, és una aposta interessant. I continuem parlant d'Atlus perquè Atlus ens ha presentat també Persona 5 Tàctica, un joc Estàs content? un joc tipo Mario + Rabbids, ¿vale? Sí. És de tablero, casillas, però en els personatges de Persona 5 no sabem exactament de què anirà, però pareix interessant, jo voldré provar-lo probablement. M'agrada Mario + Rabbids, m'agrada Persona, esto va a venirse. Però més interessant encara, i com dic, Persona està convertint-se en la gallinita de los huevos de oro de Atlus, perquè Persona 5 ja té 4 spin-offs en este, ¿vale? O sea, és increïble, però és que a més, recordem que a principis d'any es va anunciar remaster de Persona 4 Golden i Persona 3 Portable, pues ara ve el remake de Persona 3. Ahí estem veient-lo, es veu increïble, és el remake de Persona 3, que jo estic un poquet enfadat, ¿vale? Per què? Què te passa? Persona 3 té 2 versions, la portable i la de sobremesa. La de sobremesa era més exploració, els mapes eren més oberts, i la portable sacrificava això per a, pues bueno, era més una novel·la visual, un point and click, i, bueno, però añadia una història addicional d'un personatge femení, i a més en la de sobretaula hi havia un pròlogo, The Answer, i d'aixes dues coses no veurem res en este remake, perquè és un remake del primer, del juego base, és a dir... Clar, l'altre que s'ha afegit res. Són capaços de clavar-me com a DLC i vaig a cabrejar-me perquè me dona molta ràbia, perquè sols tenien que fer una cosa bé i no l'han fet. Ja ho hem entès. Bueno, ahí està el recadito de Alberto Calata Gamer. Què més tenim? Continuem, perquè això és molt frenètic el programa d'avui. És que avui, i mira, jo estic així... Què tenim damunt la taula? Que tenim una caixa que està per obrir. Però és no me gusta. El joc del que anem a parlar ara. Vale. Que jo pues, ja estic de sonrisa d'orella a orella, tinc al voltant de 50 hores, tinc enamorado de la vida. Mig mapa només, vull dir, me queden moltíssimes hores per explorar. I és que encara que el món de Tears of the Kingdom que se'ns presenta és pràcticament el que ja vam veure a Breath of the Wild, aquest món implementa
noves coses, noves zones per descobrir, i a més, com ja el Cataclisme ha sigut derrotat en Breath of the Wild, trobem un Hyrule en reconstrucció que ens deixa trobar noves coses i descobrir moltes coses. Tenim més de 120 santuaris, que són els que hi havia a Breath of the Wild, són mini-puzzles. Tenim 1.000 còlogs, semilletes, s'han tornat bojos, perquè per trobar 1.000, sí. Molt difícil, no? I a banda pues, tenim moltes coses afegides en aquest Tears of the Kingdom. Has dit que tens ja 50 hores jugades? Sí. I què tal? I no tinc res del joc. I no tinc res del joc. Res del joc? Pràcticament alguna cosa hauràs aconseguit? Una masmorra al voltant de 30 santuaris, vull dir, és que no tinc res de deberes, que arribaré a les 200 hores i continuaran faltant coses. I això és positiu per a un joc o és negatiu? És molt positiu perquè la rejugabilitat és immensa i n'hi ha moltes coses. Com que guai. Les habilitats que així se'ns presenten. Ultramano, combinació, infiltració i retroceso. En aquestes habilitats canvia totalment, encara que sigui el mateix món, la forma de jugar al joc, perquè en combinació tu pots crear una espasa en una pedra que n'hi ha per terra i fusionar coses per crear armes, tipus Minecraft, i qualsevol cosa de l'entorn la pots fusionar per crear armes, fletxes en diferents artefactes que potser van directes a l'enemic o converteixen la fletxa en foc, i en l'ultramà podrem crear tota classe de coses, des d'un monstre que tira foc o un vehicle. Aleshores, la forma de desplaçar-se pel món és increïble perquè aquest joc dona la llibertat del jugador de fer el que vulgui, construir el que vulgui. Ja dic, ja ho hem comentat en Starfield, és que és una brutalitat, El retroceso el permetirà tirar enrere en el temps alguns objectes, és a dir, si jo tiro una pedra d'ací a terra i jo seleccione la pedra en retroceso, tornarà al lloc des d'on l'ha tirat. Això pot servir, per exemple, en combat, si l'enemic em tira una pedra, li la torna. Jo te la torno a tirar, sí. I el joc implementa, a més, 2 mapes més. Vull dir, tenim el Hyrule base, el que ja tenim en Breath of the Wild, però implementa també les Illes Celestes, que representen un element annexionat que obliga a investigar-les des d'una altra perspectiva, i el subsol, que és un món igual de gran que el Hyrule base de Breath of the Wild, és a dir, és com si tingueres 2 mons en un joc, més les illes, i aquest subsol és més retant, és més difícil perquè té una tonalitat més oscura i és, ja dic, molt més considerable de difícil. Anava a preguntar-te això, és un joc difícil, per a qui està recomanat? És un joc per a tots els públics, però el subsuelo... Complicat. Ahí te las traes. Tornen les masmorres clàssiques per pisos i amb una mecànica clau en la masmorra, només que en aquest cas aquesta mecànica serà fruit d'un ajudant que no vull desvelar quins són, perquè és que... Però ja dic que és brutal. L'únic que no són clàssiques del tot perquè així tornem a lo de Breath of the Wild d'aconseguir els terminals per a obrir la porta per al jefe. Quan les masmorres clàssiques eren lineals, però el fet que s'implementen aquestes mecàniques que substitueixen els objectes està molt ben implementat perquè a més tu pots resoldre puzzles dins de les masmorres com vulguis, també de nou. Pots construir un pont gegant o pots escalar amb l'habilitat d'atravessar el subsol. Pots resoldre els puzzles de moltes maneres. I de la trama, no vull dir res, simplement no vull dir res. Però t'està agradant la trama? No l'he acabat, a mi m'han dit, tu espérate, ja veràs, tengo el hype por las nubes, així que simplement no diré res, però sols diré que en Breath of the Wild el contaven unos hechos que ya habían pasado y así sí que n'hi ha una història de veres, i ahí me quedaré. Vale, perfecte. És un juegazo, podria estar parlant una hora d'ell, però no pot ser. Quan calcules que l'acabaràs? Més o menys, perquè clar, ja portes 50 hores i el queden encara 1.000 coses per descobrir. Mira, al Breath of the Wild li tinc pràcticament 200, encara me falten cosetes, vull dir, o sigui, que imagina tu que té el doble o el triple de contingut, és que no crec que me l'acabi al 100% mai. Mai. Clar. És impossible. És que en 2 mapes més i tot, jo crec que... És impossible. És impossible. Millor, és una gran inversió, no? És una meravella. Vaig ir fa un mes i continua venint com a xurros. Tu te'n vas al game i el tens en el top 1 encara. Encara està en el 1. Per així tenim el joc, tenim un llibre d'estilo. Un llibre d'arte, uns pins i un pòster. És que està superguai. Tenim també la imatge de la col·leccionista per ahí, ara ens la posaran. I bé, anem ja a la secció retro, no?
sempre acabem la secció amb la minisecció retro i ahí tenim, mira, això és la col·leccionista. Això és el que està dins de la caixa, per a que la gent no sàpia. Jo ja he vist... Farem l'unboxing, Alberto, perquè estic posant-me molt nerviosa de que la caixa encara està tancaeta. Farem l'unboxing precís. Jo te lo traeré, jo te traeré un vídeo de l'unboxing. Vale, no, l'obris així, fem el vídeo en directe. Ja veremos, ja veremos. Ja veremos. Ja veremos. Secció retro, anem a parlar de Advanced Wars. I per què Advanced Wars? Pues perquè, què? de fet, fa poquet ens han rellançat un remake dels dos jocs de Game Boy Advance, l'1 i el 2, Reboot Camp, rep aquest nom, però, bueno, i ara veurem tant la caràtula dels jocs actuals com dels dos estos, però he d'aclarar que aquests dos jocs, encara que es diguen 1 i 2, realment no són els primers. De què va este joc? Lo primer que hem de contar. És un joc de guerra. De guerra, vale? Ja està. Que de fet, controvèrsia. Este joc tenia que eixir en 2022, però degut a la guerra d'Ucrània es va retrasar. Ui. Una altra polèmica, el primer, el de Game Boy Advance, l'original, es va retirar de les tendes perquè va eixir el 10 de setembre i a continuació va acontecer l'11S. Entonces, este joc pareix que tingui una maldició. Sí, veritat? Però, com deia, aquests són els primers que van eixir a Occident, perquè realment aquesta saga, la saga Wars, comença en la Famicom, en la NES, podríem dir. Val? I és que realment, tant Famicom Wars com, bueno, després Super Famicom Wars, que realment és una reimaginació, un remake també, no? Segueixen la mateixa premissa, els mateixos equips de batalla, vull dir, realment, és el naixement d'una saga en Occident, però que darrere té una història. També hi ha una trilogia per a Game Boy, ara ens aniran posant les imatges, ja, o sigui, vull dir, jo parlaré del joc i les imatges ja tenen igual l'ordre, jo aniré especificant, per exemple, mira, hi tenim. Este és el de NES, Superclàssico. Evidentment, este és de Japó només, este va eixir al 88, i es diu que és una saga germana de Fire Emblem perquè, a part de que la desenvolupa Intelligent System, que són els mateixos que desenvolupen Fire Emblem, la jugabilitat és molt pareguda i, de fet, per a que arribara Advance Wars a Occident, era de fet una prova, Advance Wars va ser la prova per a veure si el Fire Emblem calaria o no calaria en Occident, que, spoiler, pues, les dos han triomfat. Bueno, esta saga sí que és cert que està un poquet més oblidada, però bueno, això de que traguen un remake ara possibilita cosetes, perquè, com dic, a veure, tots els jocs tenen una jugabilitat per torns, en un mapa format per caselles, tu agafes el poder d'un... Eres un cap, eres un oficial del bando de la guerra i bueno, tu eres el que distribueix les tropes. Les unitats es classifiquen en terrestres, aèries, navals, depenent per on es mouen i bueno, s'han de posicionar estratègicament per a vèncer a totes les tropes de l'enemic, entonces serà quan guanyes. Este és el de Super Famicom, el de Super Nintendo, ja dic, la reimaginació del primer de NES. I bueno, tenim un total de 50 tropes. Després sí que és cert que podíem anar comprant per ahí i tal, per diferents cosetes, però inicialment tenim 50 i en principi és les que s'han d'apanyar. I bé, després, bueno, així tenim l'Advance Wars, l'original, el de Game Boy Advance, després d'eixa eixida ja per a tot el món, i després d'aquest, que no tenim imatge, van eixir dos més per a Nintendo DS. El Dual Strikes, que seria el 3, que seria la continuació directa de l'1 i el 2, ¿vale? Que no va agradar massa a la gent perquè la història, pues, bueno, fer alguns canvis i tal. Clar, com jo no l'he jugat, però segons... mira, i així tenim uno més modern, no? Eixe és el remake de l'1 i el 2. A mi m'agrada més, és que els altres no m'atrauen, no? A tu t'atrauen els anteriors, els clàssics? No sé. No sé. Este és el de Nintendo Switch. És el remake de l'1 i el 2, de l'1 i el 2 de Advance Wars de Game Boy Advance, que realment són el 5 i el 6, mirar les entregues anteriors, però com dic, és com un renaixement de la saga a tot el món. Simplement volia comentar això, que tenien una transcendència de la NES, en Japó, en la Game Boy, i que, bueno, l'última entrega que ens va arribar, el 4 de la nova, del reboot, per així de dir-ho, el 4 de Nintendo DS sí que es va allunyar ja de la història i la trama
de la trilogia i va ser l'últim joc que van treure, vull dir, és l'última novetat de la saga, sense comptar el remake. No sé quines són les esperances de vida d'aquest remake, ja dic, com dic, pareix que tinga una maledicció perquè les dates en les que ells són fatals. Són fatals, és de entre veres. l'11S i la guerra d'Ucrània, el pobre joc... Està mal. maldecido, sí. No sé, bueno, Veurem la nova si- versió, el remake, sí que m'apeteix, no?, provar-lo, però les altres sí que és un joc que crec que és dels pitjors que m'has dut en retro, però, o sigui, perquè no m'atrau. Però no bueno, m'atrau, no? Però ahí està. Te l'he dut precisament Sí, sí. per a que sàpigues que tens en Nintendo Switch actualment el reboot, no? Eixa eixida d'Occident de Game Boy Advance de l'1 i el 2, que són, ja dic, molt aclamats i molt bons, que per circumstàncies del món, literalment, no, pues bueno, han sigut un poquet ningunejats i que esperem que este reboot camp 1+2 de Nintendo Switch pues Que triomfi un venga un poquet poquet més i a veure si Nintendo aposta un poc per aquesta saga, que és una aposta interessant. És diferent, això per lo menos. Alberto, mil gràcies per estar amb nosaltres. Ha sigut una secció superguai. I molt completa Molt i completeta. molt llarga. I molt llargueta, ja està ben dient meu. Has d'acabar. Mil gràcies. La setmaneta que ve tornem amb més La coses, setmana que ve tornem amb més coses, no te preocupes, continuarem amb el Noe 3. Ubisoft i Capcom han anunciat coses així Cosillas. esta setmana en Xbox i en Play, però ens han desplaçat a les seues Presentacions. on indagaran, i per això no he parlat del joc de Star Wars, ni he parlat Ai. de la nova IP Hack and Slash de Capcom, que veurem la setmana que ve. Vale, perfecte. Alberto, mil gràcies, que vagi bé la setmana. Nosaltres anem a fer una partideta en este descanset i tornem de nou així al Mosaic de les Comarques.